¿Quién lo diría que este día llegaría? Tú que siempre has estado ahí, que llevas 17 temporadas saliendo en el póster del primer equipo, siempre en la fila de abajo. 17 años, se dice pronto, Xavi. Tiene mucho mérito, porque ya sabemos que llegar es fácil, pero lo difícil es mantenerse siempre arriba, como lo has hecho tú, y además en el club más exigente del mundo, como sueles recordarnos. Creo que ninguno de nosotros puede imaginarse que llegue el primer día de entrenamiento de la próxima temporada y tú no estés entre nosotros, con nosotros. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies, un per un, a tots els socis i aficionats del Barça. A tots aquells que al Camp Nou, al carrer, a un restaurant, a un semàfor, m'han fet sentir el seu afecte últimament. Que sapigueu que us estic molt agraït a tots els que m'heu demanat que em quedi, a tots els que heu corejat el meu nom a l'estadi, a tots els que m'heu fet sentir el vostre afecte i a tots els que m'heu donat les gràcies. Però qui està realment agraït sóc jo.